Doncs mira, l'altre dia, quan m'ho vau preguntar, vaig haver de consultar-ho perquè no tenia ni idea de quan feia i vaig veure que fa ja més de 3 anys que medito. On t'agrada meditar? M'agradaria poder meditar al mig de la natura, però no tinc gaire oportunitat de fer-ho i llavors el segon lloc que més m'agrada és venir aquí al dojo. Tot i que a casa també m'agrada. En general, són experiències diferents, però m'agrada a tot arreu. Com diries que t'ha impactat la meditació? Com ha contribuït a la teva vida, tant personal com professional? Jo sóc una persona bastant nerviosa, encara que la gent diu que no, però jo sé que porto els nervis per dintre i doncs això em provoca bastant estrès i a més també tinc tendència a embuclar-me en pensaments i totes aquestes coses, no? Llavors, tot això també tinc tendència a tenir una mica de neguit existencial d'aquest que es diu, Llavors, a mi la meditació el que m'ha ajudat ha sigut a trobar una miqueta més d'equilibri i de pau dintre meu, no? I això, al final, el que m'ha servit és tant a nivell professional, a nivell personal, com en tots els àmbits de la meva vida, no? Perquè al final estar tranquil amb tu mateix, per mi és el número 1 en benestar. Això que et deia, que m'han sorprès moltes coses i una d'elles és que aquesta cosa d'assentar-te i seure en silenci sense fer res més és una cosa que costa molt d'explicar, no? Tu quan li dius a la gent, però què feu allà exactament, què aneu a fer? Dius, és que ens assentem i estem allà en silenci i això, i la gent, però no, és una cosa que jo crec que la gent no l'entén i fins que no vens aquí, ho proves, t'asseus i li comences a agafar el gustillo i dius, hòstia, a mi això em va molt bé. I sobretot, a mesura que ho vas fent més i aconsegueixes tenir una continuïtat, vas notant els efectes que crec que és el que fa que ja quan ja portes una temporada fent-ho ho necessitis, no? I el silenci jo crec que està molt menystingut en la nostra societat. Doncs moltes gràcies per tot això. Vale, perfecte, doncs ja està.